superpoder. Avui us presentaré el superpoder de la flexibilitat i us explicaré la història de la Laia. La Laia és una nena que és com un manatí. Tant li és viure en aigua salada com en aigua dolça. Se sap adaptar a qualsevol lloc i a qualsevol situació. Mireu, si la Laia ha d'anar a fer un viatge en els pols, que hi fa tant i tant i tant de fred, doncs es converteix en esquimal i és capaç de sobreviure al gel. En canvi, si la Laia té el repte d'anar al desert, doncs sabeu què fa? Doncs puja sobre un camell i cavalga per tots els deserts del Sàhara. Per tots, per tots, per tots. A la Laia tant li és viure en un poble dalt de la muntanya, sola i tranquil·la, que tant li és també viure en una ciutat plena de gratacels. La Laia s'adapta a qualsevol situació i sempre, sempre, sempre sabeu com ho fa? Amb un somriure. Doncs mireu, la Laia té el superpoder de la flexibilitat. La Laia és flexible i s'adapta a qualsevol situació. A tot el que es troba, s'hi adapta i ho fa amb un somriure. Jo estic segura que vosaltres, amb tota aquesta situació de confinament, també heu tingut el superpoder de la flexibilitat i us heu adaptat a totes aquestes coses noves que ens han vingut i que no havíem hagut de viure mai. Adéu, guapos! Thank you.